Hola, bon dia. Em diuen Miguel Ángel García, soc un agricultor productor d'oli d'oliva verge extra. La marca que tinc és Rontonar, que és el nom d'una microreserva que tenim així en Benifallim. Soc un agricultor productor d'oli verge extra de varietats autòctones de la província d'Alacant. Treballo xicotetes parcel·les a diferents altures, en el terme de Benifallim i algo en el terme de Benàguila. Jo treballava en un altre sector totalment diferent, però va arribar un moment en la meva vida que vaig tindre que canviar. Entonces lo primer que vaig fer és formar-me i continuar formant-me. Produïs 3 varietats d'ací de la província d'Alacant, que seria alfafarenca, manzanella o villalonga i blanqueta. Una de les varietats que produïx és blanqueta, que és una varietat d'ací de la província d'Alacant, originària de Muro. Això és un oli suau, té el seu amargor i el seu picor, però és un oli molt lleuger. Tinc la manzanella o villalonga. Este és un oli molt consistent, amb molta densitat, és molt aromàtic. Això és un oli amb molta personalitat. Una de les varietats que treballa és alfafarenca, que com el nom diu és originària d'Alfafara. És la varietat més antiga de la Comunitat Valenciana. Fent un poquet d'història, està relacionat genèticament amb una varietat del Líbano, que es creu que la van portar els fenicis. Este és un oli també amb molta personalitat, molt contundent, lleuger en boca i en un picant agradable però consistent. Els punts de venda que actualment tinc són per internet, en diverses plataformes de venda, en la pàgina web, en la pàgina de la Mancomunitat i gent que ve a visitar-me. Veu l'oli en algun puesto i ve a buscar-me, a comprar-me oli i a veure que li explica el tipus d'agricultura que és el que més sorprèn a la gent.